Gràcies, senyor president. No sé per què li aplaudixen, perquè vostè ve d'ací a llegir com hauria de funcionar la caixa fixa i per què hauria de ser, però jo li conte per què s'ha gastat per part del govern anterior al seu, però suportat pel mateix partit, que és el Partit Popular. Paga de despeses d'anar a Roma en octubre de 2009 el senyor Cotino a la canonització d'Arnaiz i Coll. Paga a càrrec de la Conselleria de Medi Ambient, Vivenda, Urbanisme i Aigua, no la Conselleria d'Assumptes Religiosos. Pago a José Ramón Pin, no sabem, en qualitat de què, com a viatge a Roma, certificat per el senyor jefe de gabinet del conseller Cotino, al senyor Pin, que miraculosament no va anar a Roma, sinó a Madrid, perquè els bitllets en la factura de la que jo dispose resulta que són a Madrid, no a Roma. A lo millor era un miracle d'estos que anaven a beatificar. El 31 d'agost de 2010, un menjar de 8 persones amb el conseller, suposem, 445 euros, a 55 euros el comensal. En vi negre se gastaren 76 euros. A Santiago i a Barcelona, en 2010, a una pensió con Encanto San Martiño Pinario, 320 euros. A Brussel·les, per a demanar aigua, suposadament, gastant-se en un cotxe oficial de 2 dies, en limusina Escarell, cotxes de lujo, 1.612,37 euros en 2 dies, 1.600 euros, que és el que cobra molta gent en 2 mesos de treball. I tot això, com dic, certificat per Ignacio Calabuig, personal de confiança, no un funcionari de l'administració pública ni ningú que hagi participat de la intervenció general. En total, 3.590 euros a càrrec del senyor Cotino, que diu que tot això correspon a viatges oficials. Doncs només faltava. Doncs només faltava. Però, clar, són conscients que vostès que això, durant 2009 i 2010, en pleno apogeo de la crisi, se van gastar aquests diners en viatges suposadament oficials, i jo li pregunto, amb quins criteris? Què pinta el conseller de Medi Ambient en la canonització de dos senyors? Què pinta en Roma? Què pinta en Santiago a veure el Papa? Què pinta en Barcelona a veure el Papa? Per a què la Conselleria de Medi Ambient envia el seu conseller a veure el Papa? Eren rogatives perquè ploguera? Eren rogatives? És això? Perquè el PP critica molt a nivell estatal les comunitats autònomes i la duplicitat de despeses. I ahir estan els adalits de la TDT Party dient que s'han de desaparèixer les comunitats autònomes perquè és massa gasto. I aleshores, un viatge a Roma d'un conseller té alguna justificació quan suposa que ja aniria algú encarregat d'assumptes internacionals del govern espanyol? Això té algun sentit per a vostè, senyor Vela, que tant parla d'austeritat? Així hem pagat el capritx del senyor Cotino, que a mi me pareix molt bé, és conegut per la seva devoció, també és conegut perquè té molts diners i se ho podia haver pagat ell, i això seria prou més decent. Tots coneixem la seva devoció, de fet vam tindre que prometre el nostre càrrec en un crucifix que ell mos va imposar damunt de la taula presidencial d'estes corts. Però vostè creu que és correcte pagar amb diners de tots els valencians per caixa fixa que no té cap control, si no és que alguns funcionaris ens passen les factures jugant-se molt més que el seu puesto, jugant-se la cara, per anar a viatges oficials que no estan tipificats en ningun puesto? Quins criteris, qui decidís? Perquè si estos foren viatges oficials, per què no van per una línia pressupostària? Per què acudixen vostès a la caixa fixa? Perquè el Papa no diu, després demà me'n vaig a Barcelona, o d'ací 3 dies me'n vaig a Santiago. El Papa prepara els viatges amb molta antelació, se sap hasta en anys d'antelació. Si això eren viatges oficials, per què no estaven els pressupostos? Per què no estava en pressupost de 2009? Per què no estava en pressupost de 2010? No se canonitza de avui per demà, ni se viatja, el cap del Vaticà no viatja d'avui per a demà. En quins objectius? Què ha reportat això als valencians? Estos 3.600 euros que ens hem gastat. I vostè dirà, i vostè s'escandalitza, senyora Oltra, per 3.600 euros en tot el que hem furtat? Doncs sí, mire, m'escandalitza. M'escandalitza perquè no són la quantitat, és el fet que algú se pense que en els diners de valencians pot fer qualsevol cosa i donar rienda suelta als seus capritxos. I espere, senyor Vela, que a mi això no me deixa d'escandalitzar mai. Gràcies, senyora Oltra. Gràcies, per favor.